Aquesta és una mobilització en defensa del treball digne i de la vida digna. És una manifestació que s'inscriu amb la jornada mundial que organitza la Confederació Sindical Internacional en defensa del treball digne arreu i per tothom. En el nostre país, aquí a Catalunya, avui tenim problemes concrets que ens obliguen a que aquesta manifestació sigui especial i que es concreti amb treball digne i vida digna. Treball digne perquè totes les reformes laborals que s'estan fent estan deixant avui els treballadors de les empreses amb menys drets. És més fàcil acomiadar-los, és més fàcil que l'empresari es desvinculi del conveni. Estan rebaixant retribucions i estan augmentant jornades laborals. El treball està empitjorant, les noves incorporacions al treball es fan en condicions precàries, però malauradament el problema principal és la manca de treball, l'alt nivell d'atur que hi ha en aquest país perquè els empresaris, a través de les polítiques que fan els governs, acomiaden la gent incrementant l'atur i empitjorant les condicions de vida de les persones treballadores que avui estan a l'atur, però especialment també de les persones joves. Avui els joves, més del 50% dels joves que volen treballar no poden, estan a l'atur i molts estan abocats a marxar del país, a buscar feina a un altre país. Amb les qualificacions professionals que haguessin permès crear riquesa en el nostre país i modernitzar el país, estan obligats a marxar-se fora a treballar perquè aquí no tenen futur. Això ho volem posar sobre la taula. Però també posarem sobre la taula l'exigència de vida digna, perquè avui no només s'estan retallant drets laborals, s'estan retallant també drets socials, educació, salut, protecció social, la situació dels pensionistes, la situació de les persones aturades, avui estan rebent molts retalls per les polítiques del govern espanyol, molts retalls per les polítiques que ve fent el govern de Catalunya, retalls que acaben afectant a les persones individuals, a la immensa majoria de la població, els treballadors, els pensionistes, els aturats, que veuen cada cop més dificultats per accedir a drets de ciutadania de qualitat, l'educació, la salut, els serveis socials. Cada cop s'està empitjorant. És inútil, va en contra la lògica econòmica, però és injust perquè afecta la immensa majoria de la població i hi ha una minoria molt selecta que segueix gaudint de tots els beneficis i de tots els privilegis. Les grans fortunes i les grans empreses no estan contribuint de cap de les maneres a la sortida de la crisi, que només recau sobre la immensa majoria de la població, i per això avui estem aquí al carrer.